arribat a l'Índia, un país de colors, olors, sorolls i molts contrastos, sobretot els que trobem amb el circ de la Fórmula 1. A només 40 quilòmetres d'aquest caos trobem la tranquil·litat del circuit. Un circuit que ha dissenyat Herman Tilke i que ha costat 215 milions de dòlars. Tot i que a l'Índia no hi ha massa tradició de Fórmula 1, aquest traçat té una capacitat per 150.000 persones i, segons els organitzadors, de cara a diumenge s'esperen 70.000. Ara bé, no sabem amb quin vehicle vindran fins aquí. El mitjà de transport més comú a Delhi són les rickshaws. Agafar-ne una és tot una aventura. En 5 minuts de recorregut vam haver d'esquivar primer de tot unes cabres. Una moto, un altre rickshaw, un autobús, un altre, ens vam posar en contradirecció i finalment vam arribar al nostre destí. Molt diferent és el cotxe amb el que Fernando Alonso es mou per la Índia. Dijous va aparèixer a un hospital infantil d'UNICEF amb un Maserati. Un contrast important tenint en compte que van a veure uns nens que no tenen ni per menjar. La veritat és que em costa imaginar els pilots de la Fórmula 1 passejant pels carrers de Delhi i, sobretot, provant alguna de les seves delícies culinàries. I és que la Fórmula 1 sempre compta amb el mateix menú. Amanides, pasta, verdures i proteïnes és el que sempre mengen els pilots. Aquí a la Índia, com que els hi costava trobar aquests aliments, tots han estat importats. Els indis són gent amb recursos, així que si aquests dies algun equip es queda sense recanvis, pot venir en aquests tallers mecànics on s'hi pot trobar de tot. Però bé, no tenen res a veure amb els impecables boxs del circuit. Cada equip té una o dues persones que es dediquen a netejar el terra al garatge perquè llueixi a cada moment. Tot i el caos i la pobresa de Delhi, a la Índia també trobem llocs increïbles com aquest. La tomba d'Humayú, el segon emperador de la Índia que va morir el 1572. A la Fórmula 1 no hi ha meravelles com aquesta. Per la majoria dels espectadors que estan...